Professionals del món educatiu i el sector empresarial han participat en una jornada organitzada per l'Ajuntament per promoure el sistema de formació professional dual, una modalitat educativa que alguns centres de la ciutat incorporaran l'any vinent. Ens hem fet aquesta trobada amb els responsables de la de la regió d'Europa, la més innovadora és una manera diferent de fer les coses, significa que el com que s'ha demanat molt, que és vincular el món de la formació ocupacional i la professional amb el món de l'empresa i crec que un dels nostres objectius ha de ser poder apropar també a la petita i mitjana empresa aquesta oportunitat de formar alumnes de treballar amb la FP dual perquè també és una manera de beneficiar a les empreses del nostre municipi. A Catalunya la formació professional dual es caracteritza per la flexibilitat del currículum i aquest curs té matriculats més de 2100 estudiants. A les empreses cada vegada més estan veient que és una sortida natural al win-win, al guanyar-guanyar, win -win, al, al veure que hi haurà una bona disponibilitat d'un aprenent que s'ha format sota criteris que són després de, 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 de donar resposta a les necessitats seves d'ocupabilitat i, a més, donar resposta també al jovent perquè puguin tenir una il·lusió de que quan acabin de fer una formació tinguin un lloc que ja coneixen, que no els costarà i que, a més, tenen una empatia. A la regió alemanya de Baden-Württemberg, la FP dual s'aplica en 350 professions diferents, combina teoria i pràctica i es tenen en compte els perfils més sol·licitats. La experiència que tenim és es que fem educació dual entre Espanya i Alemanya i fem intercanvis internacionals en la formación profesional y nuestros objetivos son que inventamos una formación profesional internacional tres años, dos años con España y con Alemania. La FP Dual forma part d'un projecte més global que pretén que els viladecanencs disposin de la formació adequada per cobrir futurs llocs de treball que es generin a la ciutat.